Club Esportiu Penedès. Aquí està Maria Carné, molt bé. Un fort aplaudiment per aquestes tres cracs, la Maria, la Laia i la Aroa. No bajéis un moment, sisplau, perquè també us donarem el premi per clubs, que també heu aconseguit el premi per clubs. El Club Esportiu Penedès, premi també per vosaltres. Així que fora l'aplaudiment també, en aquest cas, categoria de clubs. Primer. Les tres som del mateix club, el Penedès. Deien abans que os dan de comer ahí en el Penedès, mare meva, que pedazo d'equipo, que gran equip tenim al Penedès. Recordem, Maria Carné, Laia Montoya i Aroa Berenguel. Fora l'aplaudiment! Ara sí, ja baixem, sisplau, gràcies. Enhorabona. Montaner! Ahí també està Arnau Montaner, de l'Esportiu Penedès. Entrega el premi la Mercè Rosich, presidenta de la Federació Catalana d'Atletisme. I ja que esteu aquí, tant a l'Arnau com al Sergi, no us bajeu, no baixeu, perquè li entregarem el premi correcte de primer club esportiu també al Penedès. Arnau i Sergi, ahí quietos, entregarem el premi també del Penedès, del primer club esportiu. Molt bé, Oriol. Li entreguem el premi per equips, també, sisplau, al Club Esportiu Penedès. Fa entrega la Mercè Rosich. Fora l'aplaudiment, sisplau, fora l'aplaudiment. Campions de Catalunya, el Club Esportiu Penedès. Aquí tenim a tota una crac, a tota una campiona de Cataluña, sí señor, del Club Penedès. Ese abrazo bonito entre Gisela y Nuria, que con el frío que hace le ha dejado la oreja, vamos. Enhorabona para las tres, bueno, para las 2:30. ¿Qué fem a la Nuria? ¿Qué fem? Nuria, ¿dónde estás? Ay, Natalia, perdón, Natalia González Barrachina. També farem entrega, l'Alfons ens donarà els premis econòmics per ser campió, subcampió i tercer de Catalunya. Que a esto habéis venido, amigos. ¡Ay! A por los petrodólares. Mira los que contentos. Molt bé, os lo merecéis, clar que sí. Recordem, Miquel Corbera, Eduard Hernández i Víctor del Águila. Ahí està el podi del Campionat de Catalunya avui aquí a Sant Julià de Cerdanyola. Ara fem les noies, que l'havíem fet abans, però faltava...
Fem entrega també del sobre amb la quantitat econòmica que han guanyat per ser campiona, segona i tercera de Catalunya. Alfonso siempre reparte. Alegría. Ahí està, les guanyadores, el Club Esportiu Panaders rebran segon, el Iron Will. Competidores, l'equip Iron Will, segones, subcampiones de Catalunya.